tal? Com anem? Avui us portem un taller molt fàcil i molt senzill a l'hora de treballar-lo. Necessitarem molt poc de material i es fa molt ràpid per a que de seguida pugueu jugar a casa amb el vostre pal de golf. Anem! Hola, primer de tot anem a protegir la nostra taula. Posarem un paper de periòdic i serà suficient perquè no utilitzarem cap substància que puga malbaratar la nostra taula. Bé, què necessitem? Un pal de granera. Si no teniu cap vell, agafeu un nou. Teniu cura de no malbaratar-ho. Si no teniu cap, podem utilitzar un altre tipus de pal. Jo he agafat una fusta, encara que és més xicoteta, però ens serveix igual. Un cúter, que com sempre que utilitzem els cúter, ha de ser amb la presència d'un adult, un rotulador permanent, cinta adhesiva i una caixa de cartró. Jo he agafat un bric de llet, però si no teniu, podeu buscar una altra caixa que aneu a llançar al fem. Per exemple, una caixa d'algun aparell que ja no utilitzeu. Anem a replegar la taula i començarem a treballar. Bé, comencem amb el bric de llet. Si porta tap, heu de posar-ho a la part de darrere, més proper al pal. Mesurem amb el pal on anirà aproximadament, agafem el nostre rotulador permanent i fem una marca. Jo ho faig en forma de creu per tal de que només tallem una miqueta i després espentem el pal cap a dins. Ara només queda agafar el cúter i, com sempre, posem el segur, fem un tall i fem l'altre. I ara només agafem el nostre pal de la granera i, agafant bé, el fiquem dins i ja està. Ara, amb la nostra cinta adhesiva, el que hem de fer és assegurar molt bé la zona on hem posat el pal. Bé, ara ens queda posar la cinta adhesiva a taula i el bric damunt. És més fàcil treballar la primera vegada aixina i després ja agafant el pal. Posem la cinta per damunt del bric i que agafi el pal, aixina, i ara serà molt més fàcil treballar. Una vegada acabat d'embolicar amb la cinta adhesiva, apretem bé perquè quedi ben fixat i s'assegurem de que no es mou, inclús colpejant a la taula. Bé, doncs ja tenim el nostre pal de golf amb el bric de llet. Bé, ara anem a fer el mateix amb la caixeta xicoteta. Com veieu, la fusta no és un pal i hem de fer la marca aproximada del tall. Jo ja tenia feta la marca de la part de dalt, només falta la de baix. Marquem amb el permanent i obrim la caixa per tal de poder retallar amb el cúter. Aprofite per a donar uns consells a l'hora de treballar. Com podeu veure, la mà es posa al costat d'on tallem i mai en el camí que va seguir el cúter. Així mai ens tallarem. Una vegada tenim el forat, agafem la nostra fusta i entra perfectament al forat. Ja està quasi fixada. Però, com sempre, hem d'assegurar-ho amb la nostra cinta adhesiva. Posem la cinta a la taula, posem la caixa i la fusta damunt i l'emboliquem amb molta cura per a que quede ben fixat. I només ens queda embolicar-lo com l'altra vegada. Doncs ja ho tenim, crec que és suficient. Una vegada embolicat tota la cinta, ens assegurem que no es mova, la colpegem i està perfectament i només queda provar si funciona.